El dilluns 26 de desembre, a Sant Esteve, l'Orfeó Balaguerí tornarà a l'escenari del Teatre Municipal de Balaguer per oferir el seu tradicional concert de Nadal. L'Orfeó, acompanyat al piano de Bernat Bonjorn, oferirà un repertori dividit en dues parts, la primera dedicada a l'òpera i una segona a les Nadales tradicionals majoritàriament catalanes. Així ho ha explicat a la presentació del concert Esteve Biel, director de l'Orfeó, que ha destacat que tots els membres porten setmanes preparant-lo i estan molt contents del resultat. I podreu escoltar, nosaltres creiem que un gran programa, perquè la primera part estarà plena de cors d'òpera i la segona, com és natural i lògic, de Nadales tradicionals de la nostra terra. A part d'això, dir-vos que l'hem preparat amb molt de carinyo i que n'estem molt contents i orgullosos de tal com està sonant avui. La novetat més destacada, però, serà l'estrena de nou director. Es tracta de Miguel Castro Santafé, professor de l'Escola Municipal de Música, que s'ha incorporat a la formació musical fa tot just un mes i mig. En Miguel Castro i Santafé, que és un professor de l'Escola Municipal de Música de la ciutat, doncs vam coincidir en que nosaltres necessitàvem director i amb ell li van comentar, i li va comentar un company de l'Orfeó, i s'ha agafat aquest projecte amb una gran, jo diria, que amb una gran força, hasta realment estrany, perquè és un nano molt jove, però que s'ha sapigut posar l'Orfeó Balaguer a la butxaca en poc menys d'un mes i mig. A la presentació també s'ha explicat que l'Orfeó s'ha volgut sumar un cop més als actes de la capitalitat de la sardana de Balaguer i per aquest motiu s'interpretarà com a colofó final la sardana Balaguer Ciutat Comtal de Jaume Ventura, amb lletra de Joan Sabater, que tot i interpretar-se sense cobla asseguren que sonarà extraordinàriament bé. El concert començarà a les 8 del vespre i un any més s'ha optat per no cobrar entrada per assistir al recital. Es deixarà que sigui el mateix públic, pel sistema de taquilla inversa, el que deixi l'import que consideri apropiat a la sortida.